¿Qué pasa? No, ya me fijamos, No podemos nada. Aquí liado, ¿no? ¿Qué pasa? Vale, porque ellos llevan el más moderno. Ah, claro. Y ya está, ¿sabes? Es que nosotros tú marcas todo el programa, por ejemplo, te marcan. Aquest cotxe portava molt. Jordi, el teu nom i el meu... Bona tarda a tothom, merci per haver vingut. Ara la normativa és que està reglamentada. Falta algú que no ha activat el seu GPS. Falta algú que no ha activat tot el sistema de cronometratge. El reviseu i aquí a la sortida ja us diran com l'heu d'activar. Ara en Vicenç us explicarà com funciona en general i el senyor Màrius Junqueras solucionarà els temes en particular. Vale? Vicenç. Molt bé. Bona tarda a tots. Benvinguts en aquest primer Critèrium d'un Costa Brava d'aquí Tossa de Mar, puntuable per aquesta Copa Gironina que hem creat aquest any. I bueno, us donem la benvinguda a tots. Primer he quedat molt sorpresos i satisfets de tota la participació que tenim. I bueno, esperem que us ho passeu bé, hem format un ratll que sigui a nivell més... està molt pensat per la gent que comença, però també, doncs, lògicament, per als que ja són més experimentats, no? Un apunt que s'hi faig és que el tram que farem de Sant Grau, després de la Cruïlla, m'acaben d'avisar que està bastant brut i hi ha pedres pel mig. Aneu en compte, no? N'hi ha alguna de grossa. N'hi ha alguna de grossa. Llavors, ara el Màrius us farà una mica de repàs. Els senyors Miralli estaran aquí a la sortida. Heu de sortir tots per ordre de número. Cada minut. I sobretot sortir per ordre de dorsal i llavors que us ho passeu bé i nosaltres estarem aquí tot el ratll i disfrutar. I ara Màrius fa una mica d'explicació a nivell de... A veure, a mitjana. De moment veig que això no va a més i esperem que no vagi a més. Si cau una tempesta s'anul·la el primer tramo i el segon i el tercer es faran a la mitja baixa.
però tots amb la mitja alta en aquest moment. Correcte? Si es fa la mitja baixa, no sé si heu comptat, que la tornada és de 80 per hora. Què? Si es fa la mitja baixa del tram, l'enllaç és de 80. 80 sobre. Com baixes tu de Llagostera cap aquí? A punt. 80 Vas molt a poc. Els mitges heu de fer dos temps, el carnet de ruta. De ruta només hi ha un temps que inclou una parada aquí d'uns 30 minuts aproximadament. Vol dir que si s'apliqués la mitjana baixa, aquests 30 minuts absorbeixen perfectament. Hi ha control l'horari? L'entrada no. Control horari, a l'entrada entrareu per aquí i entrareu directament, aparqueu i feu el carrer. O sigui, no hi ha control. No hi ha control. És de sortida. A veure, Sempre ho diríeu vosaltres, no? Ho diríeu vosaltres si canvieu de mitja. si s'hagués de canviar de mitja ho diria jo, personalment. Vale. No, només era... Ara tocant, perquè... No us equivoqueu de carretera, eh? A l'esquerra no, a l'esquerra. Hollywood sí. Directes a l'esquerra.
Perdona, Marc. Yo soy de... No sortir bé, No, sí que està bé. Ai, Joel, esto ya es un mes. ¡Oh, le dije que es un mes! ¡Que yo sé un show! ¡Que yo sé un show! Ahora ya sí, ¿no? Tienen 3 veces aquí. Hora y media cada uno. Sí. Dentro de un rato. La otra caravana.
Aquest passat dia 28 hem disputat el primer critèrium nocturn Tossa de Mar Costa Brava, on hem tingut una participació d'uns 75 vehicles i 3 equips de motos. Al final la classificació s'ha repartit els prèmits de la següent manera. A la classe C, el tercer classificat, en Santi Navarro i la Mireia Navarro. Segon classificat, Carles Pasqual, Carles Boter. I el primer classificat en aquesta classe, Marcelí Martí i Carles Datzida. Passem a la classe B. El tercer classificat ha sigut Toni Vidal, Xavier Saladrigues. El segon classificat, Enric Font, Adrià Colomer. El primer classificat en classe B ha sigut el dorsal número 4, Joan Sastre, Marc Pedrals. A la classe A, el tercer classificat ha sigut el dorsal 34, Ricardo Ferron i Carles Ferron. El segon classificat, Eduard Platero, Edgar Platero. I el primer classificat en classe A ha sigut el dorsal 56, Josep Fornés, Jordi Barral. En la classe M, classe de motos, hi ha hagut la participació de 3 equips i la classificació ha quedat de la següent manera. Tercer classificat, Salva Maneda, Jordi Sala. El segon classificat, Víctor Gallard, Jaume Carbó. I en primer, en aquesta categoria, Jordi Martí, Xavier Tibau. I ara passem a la classificació Scratch. Donarem les 5 primeres posicions. En cinquè lloc, el dorsal 38, Enric Font, Adrià Colomer. En quarta posició, el dorsal 25, Santi Navarro, Mireia Navarro. En tercera posició hi ha en llocs de pòdium Carles Pasqual, Carles Boter. En segon lloc, Joan Sastre, Marc Pedrals, i el guanyador d'aquesta primera edició ha sigut el dorsal número 1, Marcelí Martí i Carles Datzida. Moltes gràcies a tothom. El recorregut va ser secret fins al moment de les verificacions administratives i va ser 3 passades per un tram que en vàrem enumerar carriretes. Evidentment, queda bastant clar per on es passava. Al dematí, de les 11 fins a la 1, vàrem tenir un curs per copilots novells que es volien iniciar aquí. Va ser un èxit absolut. Vàrem tenir cap a 50 copilots, que la majoria s'iniciaven i que van sortir molt contents i amb uns coneixements ja per poder disfrutar d'aquesta primera edició del Critèrium Tossa de Mar Costa Brava. Sí, només vam tenir la participació de l'equip local, d'en Joan Antoni Hèrbies i en Emilio Colomer, amb Seat, i que van ser els guanyadors de la categoria local. Els altres van fer el que van poder, degut a que va ser un gran èxit, no teníem previst tanta participació, i la seva col·laboració va ser imprescindible perquè molta gent ja es plantegés tornar a repetir l'any que ve.